s'organitza un programa de formació i inserció laboral que té com a objectiu principal la millora dels nivells d'ocupabilitat de les persones que tenem a Càritas. Què ofereix aquest programa? Doncs, com ofereix Càritas, un eix fonamental és l'acompanyament a les persones. Acompanyem a totes les persones que ho demanen en el seu itinerari laboral i a més oferim formació. Nosaltres dividim la nostra formació en tres blocs. Formació en competències bàsiques, fem cursos d'introducció a la informàtica per a recerca de feina, tenim càpsules de recerca de feina també i oferim classes d'alfabetització i llengua. Actualment tenim 7 centres. A més, fem formació, implantem formació en competències transversals, fem uns tallers on es treballen les competències que exigeix el mercat laboral, des del treball en equip, la responsabilitat, la gestió de l'estrès, la puntualitat i, per últim, oferim formació en competències més tècniques. Actualment, què oferim? Fem un curs d'atenció a persones dependents en domicilis, de 170 hores teòriques i 240 hores de pràctiques en residències. Oferim un curs de neteja de despatxos i oficines molt vinculat a brins, de 102 hores teòriques i 60 hores de pràctiques amb empresa. L'any passat vam començar a desenvolupar un curs d'introducció a la cuina mediterrània que va funcionar molt bé i aquest any doncs, ho repetirem. I per primera vegada, aquest 2019, farem un curs de capacitació agrícola. Tenim un col·lectiu de persones que s'hi volen dedicar a aquest sector. A més, tenim terra, doncs farem una prova pilot a veure què tal funciona.